Rússia, regió de Kaluga, poble de Palatki, església de la Transfiguració del Senyor. Es creu que l'església va ser construïda a finals del segle XVIII. No hi ha un únic dispositiu de calefacció a l'interior de l'edifici. No hi ha estufes ni altres sistemes de calefacció. Potser els aparells de calefacció es van trencar i es van emportar? No obstant això, no es troben rastres dels sistemes de calefacció previstos durant la construcció. No hi ha espai especial per a l'estufa, ni nínxols, ni conductes d'aire, ni xemeneies. Quan es va construir aquesta església, ningú l'anava a escalfar. Rússia tenia un clima càlid, sense hiverns durs i gelades. Aleshores el clima es va deteriorar i es va fer fred. Vam haver de fer una mica de calefacció. Al costat de l'entrada de l'església, a l'interior, es va col·locar una estufa metàl·lica. Els dispositius de calefacció es troben a l'entrada per crear una cortina tèrmica a partir d'aire fred. En aquest lloc hi havia una estufa. Aquí hi ha el forat d'entrada d'una xemeneia perforada a la paret. Interessant fer-ne una ullada més de prop. L'escala és tambaleant, cal posar-hi un tros de maó a sota. Veus que els maons estan trencats? Els maons estan coberts de sutge negre. Va sortir fum per aquest canal. Tot aquest espai s'ha trencat de la paret. Per crear una canonada a la paret de l'església, es va fer una fina partició al costat de la sala. La partició està feta de maons d'un altre color. Es nota clarament que aquests maons són diferents dels maons de la paret. El color del morter també és diferent. El morter de la paret és blanc. I aquesta solució és de color marró clar. Vessa com la sorra. És del tot segur que aquesta xemeneia va ser perforada a la paret després de la construcció de l'església. Va fer fred i vam haver d'adaptar l'habitació per a l'hivern rus. La ciència amaga a la gent el fet d'un fort refredament en el passat recent. Però als edificis històrics veiem evidències d'un clima diferent. Evidència que el clima va canviar dràsticament després de la construcció d'aquests edificis.